Ya tienes la edad que los años has cumplido, los de la tercera edad te decimos bienvenido. Empezarás a vivir otra etapa de tu vida, que si la sabes vivir está llena de alegría. Y tengo una pensión de la cual disfruto y disfrutaba, y claro, como ellos estaban bien, pues yo disfrutaba de mi pensión, de la totalidad de mi pensión, y no tenía problemas económicos de final de mes. Vino la crisis y entonces empezaron a caer unos y otros. Primero la hija y el hijo también a continuación. La hija se quedó en paro y, en fin, el hijo también. Luego lo contrataron por días. Lo contrataron a través de teléfono, lo contratan por días y por trabajo. Si no hay trabajo, no cobra. Si no va a trabajar porque es domingo, porque es fiesta, porque lo que sea, no cobra. Y el otro pues estaba trabajando en una empresa también, fuera de aquí, y también la empresa cerró y lo mandó a casa y tal. Entonces prácticamente los tres se quedaron sin nada. Entonces, ¿qué hay que hacer? Pues de lo que uno tiene y de lo que uno cobra, pues ayudas para aquí, ayudas para allá, y ayudando a todos, a los tres. La família està jugant un paper molt important en el, diguem-ne, manteniment d'una certa cohesió social. És evident que Espanya és un règim de benestar familista, és a dir, en Espanya, no sols en Espanya, en Grècia, en Itàlia, en Portugal, la família està fent, quant a la producció de benestar, coses que en altres països fa, ja siga l'Estat o ja siga el mercat. Ningún ser humano es ilegal. Más de un 20% de la población que se sustentan gracias a la pensión del abuelo o la abuela. Y eso creemos que es muy malo, porque un país que disminuye el poder adquisitivo, económico y social de la familia es un país caduco, es un país en miseria, es un país a la deriva. Jo, hasta el dia 10, tinc 3 euros. Hasta el dia 10, tinc 3 euros. Me queden 3 euros. I estem el dia 25. Com s'ho ha empenyat, carinyo meu? Pues anem a veure. Tenim que dir, bueno, anem a veure, si els xiquets van a vindre a dinar, anem a comprar pollastre. Anem a veure, vas al mercat, en el mercat en 2 euros, en que aquí estiga un poquet baboset, pues bueno, pues això el que tens que tirar és una xorrada de llima. Els xiquets van a vindre a dinar, així n'hi ha que fer paella, o n'hi ha que fer macarrons. Els macarrons és una solució molt bona, perquè com que ens donen de besugo Càritas, doncs és una situació molt bona. Però és que quan venen els xiquets se'n tenen que anar carregats, perquè en sa casa no es donen. Jo sé que els xiquets, si d'ací no se'n van carregats del menjar que a mi me sobra, i aquests xiquets aquesta setmana no van a menjar, fins la pròxima setmana que ve. Entonces jo sempre tinc que fer de més perquè aquests xiquets tinguin per almenys els 5 dies complets. Quan venen així se van carregats de caldo, se van carregats de macarrons, se van carregats d'espaguetis, d'arròs. Arròs bollit se ho emporten, li ho fas tot, jo.
La falta de libros, la falta de poder asistir a actividades extraescolares que sus compañeros sí que pueden asistir y que ellos no. Eso sí que incide en la socialización de estos niños. Con lo cual el fracaso está servido en bandeja. Muchos de ellos, en vista de que sus padres no tienen un futuro claro, muchos también tiran la toalla y dejan de estudiar, porque ¿para qué? La xiqueta ja no sap per on tirar ja. I anem a veure la xiqueta ara, bueno, pues si li hice alguna faeneta, ella volguera estudiar peluqueria, però és que no podem ajudar-li. Com l'anem a ajudar? No podem. Ara, si necessiten un medicament, pues ja me llevaré jo de la boca perquè la xiqueta del meu home tingui aquest medicament. I si el xiquet, quan venen, la meitat de vegades me venen mals, perquè els a casa no estan ben alimentats. Vivim en un estat del benestar. Ara, aquest estat del benestar és insuficient per a fer front a determinades situacions d'emergència social. Anem a veure, en 400 euros tu no pots fer milagres. Des dels anys 80, que és quan es comencen a fer estudis sobre desigualtats i pobresa, tenim en números rodons en torn al 20%, tant dels individus com de les unitats familiars per sota del llindar de la pobresa. Que Espanya siga un país dels més desiguals de l'OCDE no apareix amb la crisi, s'agreuja amb la crisi. Vino la crisis y yo compré un piso, mi hija vive en ese piso, mi hijo pues le di hasta para pagar la hipoteca hasta lo menos 16.000 euros, ya en euros, que es prácticamente pues casi la totalidad de los ahorros que teníamos, porque claro, la hipoteca se le comía. Llegó un momento que dijo, o pago la hipoteca y no como, o no pago la hipoteca y como. Entonces, como tiene 2 chiquillos en edad escolar, de 15 y 10 años, pues dijo, yo tengo que escolarizar a mis hijos, tengo que comer, darles de comer y tengo que comer yo. I jo soc de les privilegiades, perquè tenim casa. Cuando salgáis de ahí fuera hemos puesto una mesa hoy preciosa para que estéis ahí, ¿vale? Y de la cam se irá con el pequeño Luis. Se irá. Pero en este caso os voy a invitar a todas y a todos a que pueden quedar en exclusión social. Eso es el... Estuve 2 años sin pagar el alquiler. ¿Por qué? Porque yo y mi familia decidimos comer y no pagar. Pero claro, encima yo tuve la desgracia que a la misma vez que era desahuciado, se separaba de mí mi familia. Entonces yo me quedé solo en la calle. ¿Qué ocurre? Que he tenido que ir a casa de mi padre. Mi padre tiene una pensión. Mi padre con esa pensión avaló a mi hermano. Mi hermano no ha podido pagar la hipoteca. A mi padre y a mi hermano los engañaron y a mi padre, con mentiras y a traición, lo metieron de avalista. Mi hermano no puede con la presión y debido a que está casado con una mujer ecuatoriana, se ha ido a Ecuador, porque Ecuador ahora mismo tiene un blindaje total contra los embargos por deudas hipotecarias. Entonces allí no lo van a perseguir, pero yo me quedo aquí luchando con la hipoteca de mi hermano y luchando por la vivienda de mi padre porque puede perder mi padre su vivienda. Y cómo estamos sufriendo de ver que nos toca volver otra vez al nido, nos toca volver otra vez. No, és que no n'hi ha res. Una vegada diu el meu home l'edat, totes les portes se tanquen. Entonces, a 58 anys el meu home ja no serveix el meu home per res. El meu home ha sigut 39 anys camionero. Se n'ha anat a l'estranger i a part del puesto. Tu pensa, una persona que ha viatjat durant 39 anys fora del món i que ara tots els dies estigui en casa. Què fa aquesta persona?
Com se sent aquesta persona? Hay estudios que dicen que con las situaciones de indefensión, de parados de larga duración, de situaciones inciertas, por cuestiones de funcionamiento cerebral, tenemos una serie de neurotransmisores que hacen que nuestras estructuras cerebrales también cambien. La consecuencia es que se pueden llegar a tener hasta 13 puntos menos de coeficiente intelectual. Puede haber desde depresiones, ansiedades, incapacidad de relacionarse con los demás y también muchísimas enfermedades somáticas. Des que el meu home està en el paro, anem a veure, el primer any el meu home estava molt mal. Només que tenia ganes que de plorar i molt mal perquè tenia més xiquets, entonces, i claro, dos xiquets, xiquet i xiqueta, ella, i jo tenia les meves filles. Me comprens? Tots així ficats. I el meu home pues, se calfava molt el cap, no podia dormir, i tots els dies pues, és un sacrifici una persona que s'alça i que diga, bueno, i què n'hi ha en la nevera? Pues n'hi ha això. Pues bueno, som set boques. Què faig? La societat en la qual vivim, que és una combinació de capitalisme en el pla de l'economia, de lliure empresa i de democràcia en el pla de la política, ha funcionat raonablement bé en la mesura en què des de la política se corregien les tendències a les desigualtats que genera la economia de mercat, el funcionament de l'economia de mercat. Aquestes tendències a la diguem-ne, limitació de les desigualtats o han desaparegut o s'han afeblit. Per tant, això planteja interrogants de primer ordre. És compatible un sistema polític democràtic amb un sistema econòmic en el qual el principi d'igualtat d'oportunitats es una utopía, es una falacia? Puede que se aguante la gente, pero cuando la gente pierda la ayuda de los mayores, porque los mayores no van a estar toda la vida aquí. Esto va a ser para un periodo largo y a lo mejor los mayores irán cayendo y no tendrán la ayuda, los hijos ni los nietos no tendrán ayuda. Entonces, ¿qué ocurrirá? Pues tendrán que protestar, pero a base de bien. Què estan ensenyant? Estan ensenyant-nos a ser cada vegada més delinqüents. Perquè tu no pots veure això, anem a veure, que això ara en més de 2, 4, més les príncipes i les duquesses. Anem a veure, que els fills de nosaltres, que són merda? El treballador que és una merda? Tenim que estar tota la vida mantinguent els reixos i els diputats i a la mare que s'apareix a tots. No tenim per què pensar que això és un problema irresoluble. Se pot donar respostes a aquest problema. Com? Mitjançant l'acció política. L'acció política que es planteja com a objectiu reduir la pobresa, reduir la desigualtat, reduir l'atur. Ni la pobresa, ni les desigualtats, ni l'atur són, jo què sé, són catàstrofes naturals. Són quelcom equivalent a una sequera, a un terratrèmol. No són conseqüència de no se sap ben bé què, són conseqüència de l'acció humana. Per tant, si és l'acció humana al llarg de la història la que provoca estos problemes, també hem de pensar que és l'acció humana la que pot donar-los una resposta. A mi és el que me preocupa la gent jove del dia de demà. Què va fer aquesta gent jove? Estan tancant-nos les portes per tot. Ni poden estudiar, ni poden treballar, no poden eixir. A mi el que me preocupa la gent jove, perquè jo, al cap i al fi, he viscut la meva vida. Però els xiquets, vosaltres, el dia de demà, què?